Dir-vos que com a Ajuntament fem una valoració extremadament positiva del cap de setmana, una valoració que comparteix o comparteixen també tots els sectors implicats amb qui hem parlat i que majoritàriament doncs, valoren aquest Olot per Dos com un cap de setmana de molta, no només molta afluència de gent, sinó també que hi va haver una despesa econòmica molt important en els diferents sectors. Comentar-vos que en quant a allotjaments, l'ocupació el dissabte doncs, va ser gairebé del 100%, en la majoria d'espais, hotels, cases de colònia, turisme rural, de mitjana estem parlant aproximadament al cap de setmana d'un 90% si comptem el divendres i el dissabte, però que el dissabte doncs, es van ocupar gairebé el 100% de les habitacions que es van oferir. En quant als restaurants, aquí és on hi ha hagut la gran diferència en positiu. Recordareu que estàvem oferint al voltant d'uns 3.000 àpats i al final van ser gairebé més de 7.000 les persones que van ser beneficiàries de la campanya. Això és degut a que molts restaurants inicialment oferien un paquet només de restaurant, un paquet o un cupo de menjar, d'àpats, i llavors a mesura que la gent anava trucant i anaven veient que hi havia reserves, van ampliar i en algun cas doncs, més d'un restaurant el que ha fet va ser fer dos torns. Per tant, aquest sí que és un canvi doncs, respecte al que havíem previst inicialment, que més que es doblen els beneficiaris en quant a restaurants que van gaudir d'aquesta campanya. I d'aquestes 7.000 persones, aproximadament els càlculs que fem és que un 50% era gent de fora de la comarca i l'altre 50% era gent de la Garrotxa. Comentar-vos també en quant a web i xarxes, doncs que vam tenir gairebé uns 14.000 visites a la web, molt visitant de les comarques de Barcelona, també d'altres llocs d'altres comarques també veïnes, molta presència al Facebook, els comerços ens fan també una valoració molt positiva. La botiga al carrer havia estat sempre un esdeveniment de molta afluència, però coincideixen tots els comerços i des de l'associació que el plus de l'Olot per Dos ens els hi va donar molta més afluència de gent i també molta més venda en aquest dia. Hi ha hagut un increment, ve gent de fora, sobretot a la tarda, que va venir gent de fora i que va comprar, i per tant els comerciants també fan una valoració molt positiva de la coincidència d'aquest Olot per Dos amb la seva, amb aquesta activitat de la botiga al carrer. Les activitats que vam realitzar, totes les activitats paral·leles, des dels ponis, els burros, el trenet, les visites guiades al Montsecop, a les rutes en bicicleta, tot doncs, va tenir una gran acceptació amb molta afluència de gent, i també doncs, la valoració que fan totes les empreses turístiques en aquest sentit doncs, són molt positives. Atenció a l'oficina de turisme, doncs, també un increment de gairebé un 76% respecte a fa un any, per tant molta més gent en un cap de setmana que no era especialment turístic, i per tant en aquest sentit també, per exemple, els aparcaments, els del centre sobretot, un 35% més d'increment de cotxes, que sabeu que també els aparcaments de la ciutat hi participaven. Per tant, i en resum, molta gent, molta despesa a la ciutat i fem una valoració molt positiva en tots els sectors. Aquesta valoració que hem fet ara recollint dades la farem properament en una reunió amb tots els sectors per valorar els aspectes doncs, que han estat positius i d'altres que segurament els podem millorar.